El projecte Montsalvatge és un projecte d'educació musical impulsat per l'Organisme Autònom d'Educació Musical de Girona i el Servei d'Educació de l'Ajuntament, que ofereix a l'alumnat de l'Escola Santa Eugènia de Girona l'oportunitat d'aprendre a tocar un instrument i realitzar cant coral dins del seu horari lectiu. El projecte Montsalvatge es va iniciar el 2008 i, d'entre d'altres, té l'objectiu de facilitar el desenvolupament personal i millorar el rendiment acadèmic de l'alumnat a través de la pràctica musical. El projecte també vol potenciar la diversitat cultural i la cohesió social de l'alumnat, les famílies i el barri. Durant el curs, l'alumnat de tercer, quart, cinquè i sisè de l'Escola Santa Eugènia dedica 2 hores setmanals al projecte Montsalvatge. El professorat de l'Escola Municipal de Música es fa càrrec de les classes d'instrument i dels grups de cant coral. La classe d'instrument és en grups de 7 o 8 alumnes. Els instruments que poden escollir són la guitarra, la flauta de bec, i els instruments d'org. El cant coral es fa amb tota la classe. La resta de cursos de l'escola també participen al projecte a través d'un treball interdisciplinari amb l'implicació de tot el claustre de mestres. La generació de noves oportunitats i d'experiències artístiques per l'alumnat integrades en l'entorn del barri i de la ciutat també són una part molt important del projecte. Cada curs s'organitzen concerts en diferents espais de la ciutat, per exemple el concert de Nadal a la Mercè, el concert de barri al Centre Cívic Sant Narcís o el concert de final de curs a l'Auditori. També s'impulsen activitats, intercanvis i col·laboracions amb entitats o agents externs.